El forner Joan Puigrodés ha rebut el diploma de mestre artesà forner. Es considera mestre artesà alimentari qui compleix uns determinats mèrits de creativitat i coneixements en el camp de l'artesania alimentària. Que avui en dia et puguin donar la Generalitat de Catalunya un premi d'aquest tipus demostra, diguéssim, el sentiment que té el poble català respecte als seus mestres artesans, que cada vegada n'hi ha menys. L'atorgament s'ha fet d'acord amb les propostes de les federacions i gremis d'artesans alimentaris, que han rebut l'informe favorable de la Comissió d'Artesania Alimentària de Catalunya. Aquí hem viscut suors, hem viscut alegries, hem viscut tristeses, hem tingut clients, no els hem tingut. Vull dir, és tota una evolució i amb la qual hem intentat fer el millor possible. El millor possible no solament per mi, sinó per tot l'equip que treballa amb nosaltres. El Departament d'Agricultura, Alimentació i Acció Rural concedeix el diploma de mestre artesà alimentari per fomentar l'artesania alimentària a Catalunya.